Han acabat les obres al pas a nivell del camí de Zona Dolça a Palma, però ara ja no poden transitar els cotxes. Els vehicles han de travessar les vies del tren pel túnel del carrer Greco. És una solució transitòria en un punt conflictiu on es va produir un accident mortal el passat mes de novembre. El govern vol anar més enfora i proposa al Ministeri de Foment suprimir tots els passos a nivell. Tindria un cost de 41 milions d'euros que es podria incloure al pròxim conveni ferroviari. Lo ideal seria anar eliminant tots aquests passos a nivell. Això implica una sèrie d'obres i volem recordar que tot això era una de les coses que estaven incloses dins el conveni ferroviari de l'any 2008 i que estan treballant a Madrid per recuperar. Hi havia unes partides d'uns 40 milions d'euros únicament destinades a eliminar tots els passos de nivell. El que no pot ser és que aquí hi ha hagut 11 morts. Si vosaltres anàveu investigant, veureu que és un dels passos a nivell. Ja no sóc de Mallorca, que hi ha hagut més morts.